Però vaig veure una manifestació a la platja, una platja de Mallorca, que sabeu que hi ha molts de visitants cada dia, perquè és una cala que és molt xula, no sé què, i van molts de visitants simplement a fer-se la foto. Llavors els que viuen allí, estan ja cansats i no poden anar a la platja, doncs van fer una manifestació en contra dels turistes. Clar. A veure, jo també els entenc una mica en aquesta gent, en aquest sentit, perquè la platja que han anat tota la vida, de repent no poden anar perquè està tots els dies ocupada, no? I quan, si parlo del platges, puc parlar d'altres coses, no? Pues sí, bars, restaurants... La massificació dels espais que abans eren salvatges, sí, sí, agrestes, únics, sí, i que sí, coneixien els habitants del territori i que deien quina cosa, sí, més bonica tenen, de repent, pues, sí, sí, s'ha vist massificat. Sí, sí, i això... Però bueno, com dius tu, com tu has dit, jo no faria manifestacions en contra del turisme, sinó de l'incivisme, no? Per exemple, tots coneixem Magaluf, no? El poble de Mallorca. Bueno, que allí és sobretot els joves, no? Els joves del Regne Unit, com hem dit abans, Regne Unit, França o Alemanya, van allí a veure i, bueno, festa total, festa màxima. Clar, llavors, sí, llavors, això és incivisme. Això és incivisme, molt bé, això és incivisme. En això sí que estic d'acord, claro, que tu t'aixeques pel matí i veigues els carrers tots plens de basura, de botelles d'alcohol, no sé què, doncs això no és agradable, no? No és i altres restes de nits boges, no? Molt bé, sí. Sí, per tant, estem parlant de que la culpa no és del turisme, sinó del civisme, o d'aquell turisme que s'ha anat incentivant per part d'alguns empresaris. D'alguns empresaris, que això no els importa, el que els importa és guanyar diners. Jo guanyo diners i no m'importa res que hi hagi incivisme. Doncs bueno, està bé. Llavors, cada cop s'està incentivant més el turisme de com sigui, això, turisme de qualitat, no? Turisme de qualitat, turisme de família, etcètera. El turisme té molts aspectes positius, no? Les empreses incrementen les seves vendes, no? Incrementen, per tant, també els seus beneficis. Hi ha molta ocupació, sobretot les temporades, no? Espanya és un gran país en l'ocupació temporal d'estiu, no? Estiu, uns quants mesos ja està. A xinguitos, discoteques, restaurants, no? Tot això. Com som un país de turisme, som el segon país del món que rep més turistes, doncs l'ocupació també és molt elevada en aquests mesos, no? Llavors, com tu dius la pregunta, no? Hem de renunciar al turisme? Jo, la meva opinió és no, evidentment no. Hem de renunciar a l'incivisme, este tipus de turisme més, més incivil, de borratxera, de fuerga, sí. Això, pues, segurament, de balcòning, etcètera. Molt de balcòning, sí, molt de balcòning. Sí. Crec que han fet una pàgina web o alguna cosa així, un canal de Twitter, de rànquing del balcòning, no? Dels millors balcònings de tots, no? Sí, aquesta és una de les coses, sí, que de vegades les xarxes actuen, sí, de manera, sí, poc reflexionada, Sí, sí, sí. Fer rànquings de balcònings, això, sí, el que, sí, aporta és que tots aquells descerebrats que van de turisme vulguen, molt bé, doncs, sí, sí, continuar fent, sí, sí, aquest espectacle perillós d'altra banda. Sí, sí, sí. Llavors, repeteixo, per la meva part, jo no renunciaria a este 13% del PIB, que són molts diners, per a Espanya, i generem molts diners. Llavors jo això no renunciaria a això, evidentment. Ni de conya ho faria. Perquè el total del producte interior brut, no sé si tens la dada, el total del producte interior brut de l'estat espanyol per on se meneja? Està, sí, no, ara estic parlant de memòria, sí, però està per sobre d'un bilió en B, un bilió d'euros. És 1,2, si no recordo mal, 1,2, 1,3 bilions d'euros. Per tant, si el 13% és del turisme, imagineu la quantitat de milions que són. Sí, sí. Sí, sí, molt, no, més de 1.300 milions, no? Sí, sí, més de 1.300, uns 1.600 o així, no? 1.500, 1.600. Si no fem malament o tant per cent, Sí, sí, tu que ets economista, suposo que l'has fet bé, El 10%, sí, sí. El 10%, un poquet més del 10%. Un poquet més del 10%. Sí, sí. No sé si vols afegir alguna cosa més respecte a aquest tema d'avui, que és el turisme. Bueno, res més, simplement que, mira, si ho traslladem a suportem les nostres terres, les Terres de l'Ebre. Seria l'important. Si no recordo mal, el principal receptor de turistes és l'ametlla.
L'Ametlla de Mar, sí, sí, perquè hi ha molts de barcelonins. Eh? Sí, sí, és l'Ametlla de Mar. L'Ametlla de Mar és un lloc d'estiuers barceloní molt important, i també anglès i alemany. Sí, sí, doncs és l'Ametlla. L'Ametlla, sí, que no sé si Tortosa també està per el dalt, i no sé, i en Amposta estem més per baix. Però bueno. Bueno, ara tenim el mar molt a lluny. Sí, també. I suposo que Tortosa està per dalt serà pel seu contingut històric. No? Suposo, sí, molt bé, sí, sí. Doncs avui el turisme a casa nostra, líder l'Ametlla, seguit de Tortosa, suposo que després aniran les cases, aniran la Ràpita, la Ràpita, sí, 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 sobretot els pobles de costa, i després Catalunya, el líder a la resta de l'estat espanyol, i Espanya situat, crec que m'has dit, en tercera posició. En segon lloc. En segon lloc, després de França. Després de França. I per davant dels Estats Units, eh? Sí, sí. Doncs ja ho saben, el turisme, que representa aquest 13% i escaig del producte interior brut, que l'hem de cuidar i evitar, això sí, el que dèiem, que el turisme es converteixi en un lloc com Magaluf d'incivisme i borratxera. Turisme de qualitat i de família, gent tranquil·la i que es deixen els diners, és el que importa. Molt bé. Molt bé, ens anem amb aquest tema que ens recorda temes de turisme entre la península i les illes. Apa, adéu! Tengo miedo al avión, también...